Avui aneu a veure la jornada de biciscola o de bicicleta del campionat multisport escolar. Enguany és el segon any que ho fem. Hem comptat en la col·laboració a l'hora d'organitzar-ho i en les idees de Sebastià Mora, que és el nostre ciclista, i, bueno, i tot l'equip tècnic que encapçalat per Anna Irles, que és la nostra tècnica d'esport escolar, i els 49 becaris del Beca Esport han desenvolupat una sèrie de jornades d'entrenament a escoles per a que avui els xiquets puguin arribar ací. N'hi ha que al·legar molt el treball del Servei Municipal d'Esports i dels seus voluntariats, que han fet molt bona feina. Jo he sigut un mer espectador per a controlar alguns fallets molt mínims i, bueno, és la gran feina d'ells, la gran feina ha sigut el Servei Municipal d'Esports. Avui, de nou, podem donar l'enhorabona tant a les escoles, al Comitè Tècnic de l'Esport Escolar, als becaris del Beca Esport, que sabem que són 49 becaris que estan treballant de manera contínua en els xiquets i xiquetes de les escoles, i que avui és el reflexe d'aquest entrenament, no? Com bé has dit, en el que han entrenat aquesta activitat, en el que és biciscola. També agrair la participació, com sempre, i la seva imatge de Sebastià Mora, el nostre olímpic, el ciclista, que esperem que les properes olimpiades estiga allí, que l'Ajuntament de Vila-real està també mostrant el seu recolzament a aquest esportista. L'activitat de ciclisme escolar l'any passat ja se va realitzar en el pavelló que porta també el meu nom, i este any n'hi ha hagut una necessitat de canvi per al volum de xiquets que n'hi ha hagut 266 participants, i com era un volum molt gran, el Servei Municipal d'Esports agarrant de referència el treball que van fer l'any passat i este, conjuntament hem pogut canviar la idea i reformar una miqueta per englobar tanta gent, i, bueno, jo penso que és una idea molt bona i que continua aquesta activitat durant molts anys. La jornada ha començat a les 10 en el pati del Col·legi Carmelites. Els 290 xiquets han pujat pel camí l'Ermita, pel carril bici, acompanyats per tots els seus monitors, i una vegada han aplegat ací s'han dividit en grups per categories, per Benjamí i Aleví, i tenen que passar per tres proves, dos d'habilitat, una d'agilitat, una d'habilitat i una de persecució per equips. Com veureu, estem ocupant pràcticament tot el que és el pàrquing del Termet, i, bueno, l'ambient és magnífic, no hem tingut cap incidència important, comptem amb la col·laboració també de Protecció Civil, i, bueno, penso que és una jornada per a que la gent disfruti del que és el Termet i que el ciclisme forme part ja un poc de les experiències vitals d'estos xiquets, que algú en el seu moment se pot dedicar a ser ciclista o utilitzar la bicicleta com a mig de transport alternatiu, que també està molt bé. Jo penso que primer és lúdic. El ciclisme, com tots podrien dir, des de menut sempre ens hem desplaçat o per anar als massets, podrien dir, a les alqueries d'un lloc per un altre, i ara el que volem ara mateix és més que se desenvolupen en el ciclisme, que no tinguin ni saporeta, podríem dir, a l'hora d'anar en la bicicleta, i, bueno, ara desenvolupar, que coneguen que n'hi ha un altre esport com és el ciclisme, i poc a poc ells introduïssin en el món de la competició. Bé, la bicicleta, nosaltres tenim un horatge impressionant, i crec jo que és una manera de fer esport, i com no també se treballa unes altres coses com l'equilibri, unes altres capacitats, diguem, habilidoses o esportives, que creiem que també s'ha de fomentar en el que és l'esport escolar, com altres, com anirem veient durant l'any, durant el que és la campanya escolar, que farem diferents activitats. Hemos entrenado a manual, ¿no? Y ahora estamos entrenando a baloncesto. Sí, a veces. Cuando me subí, como que era tan rápido, me gustó la velocidad, por eso. Que te diviertas mucho y hasta encima de la bicicleta. Me gusta la bici porque puedes dar vueltas. A mí me gusta porque puedo hacer caballitos, y me gusta mucho hacer caballitos y correr mucho la bici. Porque corre mucho. Yo porque puedo hacer caballetes con la bici y puedo dar volteretas. Porque puedes correr mucho. Porque hago deporte. Porque algunas veces las bicis corren mucho. Porque corren mucho.
Pues girar, hacer una rotonda, agacharse y después volver dos vueltas. Porque así, porque puedo dar vueltas y así voy por el carril bici. ¿Puedes llevar casco o no? ¿Y tú lo llevas porque...? Porque me puedo caer. Pràcticament multipliquem per 20 els participants de l'any passat en el que és la jornada de biciescola i crec que està eixint molt bé i per això li dono l'enhorabona a tots els participants, a tots els pares i mares que fan l'esforç en dur els xiquets i xiquetes, que li busquen una bicicleta i li diuen tu vas a participar en aquesta activitat i vas a col·laborar en l'esport escolar a que siga un èxit. Lo importante es que los niños se lo pasen bien y puedan hacer deporte. Tendrían que hacerlo más a menudo para ellos. Y este es mi padre. Es que está muy contento, que le gusta hacer deporte, se lo pasa muy bien. Lo importante es que se lo pase bien con los amigos haciendo deporte. Vale. Y eso le encanta. Gran idea també de ser el municipal d'esports, d'unir, de donar a conèixer el carril de bici que tenim ací en el poble i les noves instal·lacions que tenim ací a l'ermita i unir-lo tot ha sigut una gran idea. We'll be right back.